Què significa la música per mi? Doncs la música per mi ho significa tot. És una manera que tinc jo de distreure'm, de realitzar-me i de comunicar coses que potser parlant no ho faria. El replà dels ignorants, qui som? Doncs en Ramon Cots i jo mateix, Manel Manzano, que fa un temps que toquem junts i un dia vam decidir que les cançons que teníem comunes, d'ell i meves, crear un projecte. I aquest projecte ha anat creixent perquè hem comptat amb músics com pot ser Mercè Subirats als teclats, en Joan Molina a la bateria, en Lluís Marín Noris al baix i a l'Àngel Caro, que ells ens ajuden a que el projecte vagi agafant volada. Sí, bàsicament nosaltres teníem una idea, jo i en Manel partim d'aquesta idea i després ha estat pues, anar agafant gent que s'hagi anat involucrant en el projecte. I amb això estem molt contents perquè som una colla d'amics que en mica pues, hem anat fent el que jo i en Manel al principi volíem i crec que cada cop millor, no? Ha quedat molt bé. Com és la nostra música? Pues home, a mi això a vegades em fa una mica de palo haver-ho de dir-ho jo. Penso que per mi millor que ho digui la gent que ens escolta, no? Jo crec que nosaltres tenim influències bàsicament dels anys 80, que és l'època que ens va tocar més, no? I no sortim massa d'aquí, eh? Tot i que també a vegades agafem coses noves d'ara que també ens agradi. Quan m'agrada més? Doncs, com és algú que m'agrada, sempre que tinc temps lliure i puc dedicar-hi estones a l'instrument, a estudiar, a composar, sempre ho faig. Pues la veritat, tampoc tinc un puesto definit a l'hora de fer música. Jo quan faig música la faig pues, quan en el moment que jo tinc idees, en el moment que em sento a gust, això sí que és molt important, però ben bé el puesto no tinc un puesto. Amb la música penso que s'ha de fer quan en tens ganes, no? O quan et venen les idees. Doncs una bona pregunta. Per què fem música? Doncs la veritat no m'ho he plantejat mai, sempre l'he fet. Bueno, jo crec que fem música bàsicament per tota la gent que ens pugui arribar a escoltar. Al final, si fes música per mi mateix tampoc tindria cap sentit, no? Tot i que nosaltres sempre fem coses que ens agraden a nosaltres, evidentment, perquè penso que primer t'ha d'agradar a tu, la música. I si després pots arribar a altres públics, doncs com més públics arribis, millor.